Any nou, pack nou. A què esperes? Fes-te el carnet jove i aprofita tots els descomptes del pack jove. En vols exemples? Doncs comencem amb altes dosis d'avantatges en cultura. Aprofita els vals 2x1 per visitar la Sagrada Família, els museus de la Generalitat i el MACBA. També tens entrada gratuïta al CCCB, al MANAC, al CaixaFòrum i al Cosmocaixa. I si ets amant del setè art, amb el carnet jove també tens descomptes en un munt de cinemes. Ara bé, si ets feliç viatjant, pots aprofitar els descomptes Acciona Transmediterrània, Grimaldi Lines, PP Travel o Spanair. I també tens vals 2x1 a la Vall de Núria, al Cremallera de Montserrat, a la xarxa d'albergs de Catalunya i a PortAventura. Si t'agrada l'esport, aprofita els vals 2x1 al Joventut i al Balonmano Granollers. A més, amb el pack jove també tens descomptes al Circuit de Catalunya i al Futbol Club Barcelona. Per anar fent boca, emporta't una entrada a meitat de preu pel partit Barça-Getafe. I si t'apassiona la neu, no et deixis perdre els vals 2x1 per esquiar a Vallnord, La Bolina i Vallter 2000. Però això no és tot. Amb el pack jove també tens descomptes al zoo, en parcs aquàtics, centres de salut, gimnasos, restaurants, cursos d'idiomes, teatres, en el revelatge de les teves fotos i en molts altres serveis. El carnet jove te'l faran a qualsevol oficina de la Caixa. En trobaràs tota la informació als webs del carnet jove o de la LKXA.